La grip és una malaltia transmissible que provoca hospitalitzacions, estades a urgències, hospitalitzacions, estades per situacions greus que requereix cures intensives. És una malaltia que tenim una mesura principalment, que és la prevenció amb la vacuna. La vacuna antigripal anualment s'ofereix a tota persona amb factors de risc i persones que puguin tenir necessitats d'estar vacunada, immunitzada.